Doncs bon dia a tothom. Gràcies per estar aquí, els que esteu aquí i que jo no veig, diguéssim. Avui és el dia que dediquem de tota la setmana del país convidat i de la internacionalització. Avui és el dia que dediquem més a aspectes de l'administració, les coses que fan més per al pas o les coses que estan més posades en aspectes de l'administració en concret. Aquest any, com que hi ha tot el tema del nou Erasmus, les novetats que s'inclouen i així, hem pensat que és possible que hi hagi força preguntes, però si us sembla bé, les deixarem totes per al final, tota la sessió de les preguntes al final. Hem calculat temps suficient. La intenció, almenys la meva, és la de que la gent no surti d'aquí marejada de les noves coses de gestió i totes aquestes coses. Per tant, les deixaríem per al final i deixant clar que evidentment, des de l'oficina estarem en disposició de contestar més concretament tot allò que faci falta, no? O almenys intentar-ho, perquè el que tenim a davant és una muntanya d'incògnites, la veritat. Avui, aquí, en aquesta sessió, ens acompanyen a les dues bandes de la pantalla, entenent que cadascú els que estem a la banda de la pantalla, la major part de nosaltres estem sols a casa, però ens sentim acompanyats, diguéssim, per molts col·laboradors. En aquesta banda tots són col·laboradors necessaris. En aquesta banda de la pantalla n'hi ha uns que hi estem com a panelistes i a l'altra banda de la pantalla doncs hi sou els col·laboradors, diguéssim, imprescindibles, i això ja ho vaig dir quan vaig anunciar el país convidat, que era l'any que vam celebrar els 30 anys Erasmus, que és evident que sense la col·laboració dels centres aquí no hi hauria mobilitat d'estudiants, que, tot i que evidentment no és tota la internacionalització, sí que és la part més visible, no? I si més no, la que té més tradició, perquè de vegades tens la sensació que tot va començar amb un Erasmus que es va moure, i aquí estem, en tot això posat. La meva presentació té dues parts. A part de mirar de fer de moderadora d'aquesta sessió, la meva explicació té dues parts. D'una banda, l'oficina internacional, no sé si us hi heu fixat, ara aquí surto jo amb aquest peu a sota, i a més també us he mirat d'enviar-vos totes les darreres comunicacions sobre aquest tema, han vingut signades per l'oficina internacional. Després, quan acabi aquesta presentació, us parlaré del nou Erasmus i d'on nos tiene puestos en aquest moment, en quines circumstàncies estem. Per al que fa a l'oficina internacional, què podem dir d'aquesta oficina? Per què aquesta oficina, quan fins ara teníem l'oficina de Relacions Exteriors, quins objectius té i quina estructura té? El perquè d'aquesta oficina, que ja seria la pròxima diapo, Òscar, la realitat d'aquesta oficina és que aquesta oficina, aquest nou nom que té ara l'ORE, es va aprovar en un Consell de Govern de 25 de març d'aquest any. Però, de fet, es basa en una cosa que es va aprovar abans i que no sé fins a quin punt li hem donat tota la perspectiva o tot el bombo i platillo que requeria, no? Que va ser l'aprovació per part del Consell de Govern també de l'estratègia d'internacionalització de l'UDG. Aquesta estratègia d'internacionalització abarca molts aspectes, com us explico aquí, té un nom específic, es diu aquesta estratègia UDG global, i la confegeixen diferents peces. 7 objectius molt generals, o sigui, no molt generals, que abarquen molts aspectes de la universitat. També s'hi van incloure 18 indicadors. Aquests indicadors, la primera cosa que hem descobert és que van creixent, perquè cada vegada que allà se'n van preveure alguns i quan remenes a dintre del tema descobreixes que en van sorgint més i també que algunes de les 25 mesures que es van preveure
doncs també s'han d'acabar de polir. Però això és normal, això de la internacionalització és una mena de força viva, diguéssim, i creix, es mou, i perquè és un ens viu, i llavors nosaltres també ens hem d'anar adaptant una miqueta. I ara aquí us deia que l'estratègia la confegeixen aquests elements, 7 objectius, 18 indicadors, 25 mesures, i sobretot una mesura que no surt i que és aquesta que jo dic d'una prèvia. I és el que surt a la propera diapositiva. Tota l'estratègia d'internacionalització, com que parla de diferents àmbits, com que l'àmbit que no acaba de sortir-hi o que hi surt... D'implementar aquest... No sé què sento ara. Això que us estava dient, hi ha una mesura que no surt, va quedar escrita la necessitat de crear, que hi hagués un dashboard, però com us deia, l'estratègia aquesta de la universitat abarca tots els àmbits de la universitat. El que ha quedat més a fora, però de manera específica, i és un quedar-se fora relatiu, no fa massa referència a la recerca, però és que la recerca és congènitament internacional. Gairebé mai s'ha de fer una acció d'internacionalitzar-la. Aleshores, això que us deia, calia una prèvia, i és que algú tingués una mirada, un ens o un òrgan administratiu, que tingués una mirada general sobre les diferents coses que van passant i com es combinen i com sumen o com resten, esperem que sumin. Per tant, aquesta mesura que no existeix és la creació de l'Oficina Internacional, que és, com dic, qui ha de tenir la mirada internacional. Però insisteixo molt, la mirada, no la gestió. Nosaltres, com a oficina, no tenim cap intenció d'importunar la gestió que es dona a diferents àmbits de la universitat en tots els temes d'internacionalització, però sí que mirar d'orquestrar-los i, en la mesura del possible, que vagin tots junts. I, de fet, avui, ja en el programa de gent que surten aquí, ja hi ha això, perquè veureu que, per exemple, comptem amb la contribució de l'Andreu, del Servei de Llengües Modernes. Quins aspectes de la feina que fan en el Servei de Llengües Modernes ajuden a les estratègies d'internacionalització que estan aprovades per al Consell de Govern. A la darrera diapositiva que tinc preparada per a aquest tema, que és aquesta, que us surt ara, és una mica com percebem aquesta oficina internacional. Aquesta oficina internacional s'assembla molt a l'ORE, perquè en molts aspectes nosaltres ja treballàvem això, ja anàvem... O sigui, l'ORE, l'Oficina de Relacions Exteriors, tal com la coneixíem, sobre el paper només s'havia d'encarregar dels estudiants d'intercanvi. Aquesta era la versió original. A través d'un seguit de coses, com que portes l'intercanvi, acabes fent elements d'acollida i acompanyament. Has de controlar la mobilitat de sortida, la mobilitat d'entrada, que té característiques diferents. Com que dones aquests serveis, la gent de vegades et pregunta també a veure què hi ha. Després dones raó de moltes coses que passen a la casa que te les demanen organismes externs. Per exemple, una pregunta que tenim ara per al FIC. Quines relacions tenim amb Estats Units i Canadà com a universitat? Aquí no esperen que jo només els doni la resposta del que tinc d'intercanvi, però la Generalitat, el FIC, quan em fa aquesta pregunta, pretén que algú doni resposta el més general i completa possible del que passa a la universitat. Per tant, aquí us he dibuixat com percebem a data d'avui aquesta oficina internacional. És la part de l'antiga ORE, la part de Relacions Exteriors. Ens combinem també amb la part de projectes. La part de projectes és l'Alícia. L'Alícia no forma part estricta de l'Oficina de Relacions Exteriors de moment ni de l'Oficina Internacional, però és una aposta de la universitat, aquesta oficina de projectes, i per mi, sobretot, que hi hagi l'Alícia al mando, és una oficina que vol dir que és una oficina unitària, però bueno, és una persona que ha incrementat molt estratègies d'internacionalització que encara no teníem aplicades i segurament la part que a alguns ja us ha arribat són tots els temes de
COIL, tot el tema de l'intercanvi virtual i de les accions que es poden anomenar COIL. Com veieu, en aquest dibuix que us he fet, la part que apareix com a nova i que potser li hagués hagut de posar un to que es veiés millor, però amb el canvi de colors ha quedat com mig apagat, que és la coordinació i amb altres serveis. Aquesta és la part nova, però és una part nova que, insisteixo, que ens dona la possibilitat, o sigui, que ens autoritza o que ens responsabilitza d'una manera més clara, negra sobre blanc, de quina és la missió d'aquesta oficina, però en alguns aspectes aquesta missió de l'oficina ja era així. De tota l'estructura antiga de l'ORE, de com la coneixíem, jo crec que la part que, no sé segur, que la part que se'n veurà més afectada és la que anomenem d'acollida i acompanyament. Per què? Perquè l'acollida i l'acompanyament ha sigut una mancança a la universitat, o és una mancança, i moltes vegades la gent, diferents serveis, diferents recercaires, diferents circumstàncies, diria jo, reclamen això, que hi hagi un servei d'acollida i acompanyament de les persones que han de venir a la universitat. Està clar, l'antiga ORE, forçada per Erasmus, perquè al món europeu, si més no, tot el món, no? Però Europa, la Unió Europea, en els seus programes aquests que fa, exigeix i fa preguntes en els participants, en els beneficiaris, de com se'ls ha tractat a les universitats de destí. També ens ho pregunten a nosaltres de com tracten a la nostra gent a les universitats de destí. I, per tant, totes aquestes coses a l'oficina s'havien creat, existien i s'aplicaven als estudiants d'intercanvi, bàsicament, i es responsabilitzen d'això la Raquel i l'Òscar. Ara, en principi, ells hauran de mirar d'ampliar aquest espectre de gent a la que han d'atendre. Això no és fàcil ni serà d'avui per demà que agafarem a tothom. Tenim una planificació aprovada també d'alguna manera en la mateixa creació de l'oficina i d'aquest servei d'acollida, diguem-ho, i acompanyament, i la primera acció és intentar veure com arribem als estudiants de màster, els que nosaltres diem estudiants internacionals de màster, que són aquells estudiants que venen aquí a matricular-se i a treure's un títol. És a dir, és la gran diferència que tenen amb els estudiants d'intercanvi. Els estudiants d'intercanvi es matriculen però no venen a treure cap títol. Venen a fer aquí un tros i estan titulats a les seves universitats d'origen. Jo crec que per una primera explicació de què és l'oficina o què pretenem que sigui l'oficina internacional, amb això és suficient, perquè també l'hem d'anar veient com pot créixer i com es pot desenvolupar bé, tant per al nombre de gent que s'hi pot dedicar com per les necessitats que té la universitat, de veure com pot tirar endavant. Segons com, potser convindria que en lloc d'oficina internacional, que s'adequa més a l'hora de traduir, per International Office, potser s'hagués hagut de dir oficina d'internacionalització, perquè del que es tracta és d'ajudar a la universitat a assolir els indicadors o els objectius que es marquen en l'estratègia que es va aprovar. Per tant, com he dit abans, deixem totes les preguntes per al final, també si n'hi ha d'això, i passo a explicar-vos fins allà on es pot pair el tema del nou Erasmus. Com l'any passat, en aquest mateix acte del País Convidat, us vam explicar que havíem presentat l'ECHE, que és el tíquet d'entrada perquè ens deixin participar en Erasmus, i que el que sí que es veia en el nou Erasmus és que s'estava començant a donar molta importància en el món virtual. Això que ja venia d'ofici, com us podeu imaginar, ha acabat de quedar més retratat i més reforçat després de tots els aventis de la pandèmia que hem tingut. Ara bé, això, la pandèmia, ha reforçat uns aspectes que ja es preveien a dintre del nou Erasmus, però alhora l'ha retrasat la tira i ens ha posat problemes. Primer problema,
El nou Erasmus preveu un increment molt gros del finançament a dintre del projecte, molts diners. Es dedicaran força més diners dels que es dedicaven fins ara. Però durant el primer any ja ens han anunciat una reducció del pressupost. És a dir, tenim molts diners pensant en els 7 anys que està previst el programa, però el primer any ens estan amenaçant amb una reducció del 20% de fons que arribaran. Això us ho explico perquè són les coses o els elements que ens estan portant a prendre decisions amb una muntanya d'incògnites que tenim a davant i que són incògnites de gestió, de les quals en puc parlar després, però ara continuaré explicant-vos on estan les novetats de l'Erasmus. La primera, l'increment de pressupost, amb la noteta aquesta a peu de pàgina. Per al primer any, que és el curs que ve, reducció d'un 20%. En les estades, també, si passes l'altra, les estades. Fins ara, les estades dels estudiants podien ser de mínim de 3 mesos per les mobilitats d'estudis i el mínim de 2 mesos per les de pràctiques. S'ha ampliat la possibilitat que també els estudiants per estudis se'n vagin només 2 mesos. Jo crec que aquí és molt important valorar quin és l'aprofitament acadèmic que un estudiant pot fer si se'n va 2 mesos. Però això ho responeu als centres i no jo. La nostra missió només és la de dir-vos quina novetat hi ha. L'altra novetat que hi ha és la de poder fer estades curtes. Però només poden fer estades curtes, que vol dir, és una cosa molt curiosa, han reduït les estades generals, es poden fer per un mínim de 2 mesos i s'han inventat les estades curtes, que poden durar entre 5 i 30 dies. És a dir, el que no tenim és com si diguéssim un mes i mig. Això no es preveu. Entre 1 i 2 mesos és un buit legal per fer mobilitats. Aquestes estades curtes, però, que es redueixin en un aspecte físic, només les poden fer els doctorants. És una via que s'ha fet per doctorants perquè puguin tenir possibilitats d'anar a fer algun treball de camp o les coses que fan, perquè els nostres doctorants, com sabeu, no hi ha cursos de doctorat, per tant, el que van a fer és un treball per la seva feina de recerca, tot i que la recerca, o sigui, per la seva tesi, deixem-ho així. I com veieu, també poden fer estades curtes en el marc del grau i del màster també, aquí vaig posar el grau, però és grau i màster segur. Això sí, quan són del grau o del màster, només es poden fer si tenen un altre component que sigui virtual. No és difícil la nova administració, però és pesada d'explicar. Això serien les diferències en el que fa a les estades. Per al que fa als països, aquí també hi ha una altra cosa d'aquestes que criden l'atenció. Com sabeu, el fet del Brexit ens ha deixat a tots una mica, amb alguns amb més cara de tontos que els altres, què fem amb el Regne Unit, què fem amb l'UK en el nou Erasmus. Bé, hi ha una via de fer coses amb el Regne Unit, que també obre les vies de fer coses amb Andorra, curiosament. I és que es pot fer mobilitat d'anada, només d'anada, a el que en diem països tercers o països que no són del programa. I que per la gent que habitualment esteu treballant en temes d'Erasmus, ens estaríem referint a la gent que estan en els països que estan en el K107. El que passa és que en el K107 no poden participar, perdoneu, no hi participen ni el Regne Unit ni Andorra, hi ha altres països, també d'aquests així petitons, San Marino, però clar, aquests ja no els he tret perquè ganes de posar aquí embolic. Es podrà fer mobilitat amb aquesta gent, però la mobilitat només podrà ser d'un 20% de tot el que tinguem en l'acord, en el contracte que fem, i a més només podem enviar, però no rebre. Sí que ells poden enviar-nos des d'altres programes que tinguin, però això, des del punt de vista Erasmus, diguéssim, aparentment no compta. I, finalment, l'altra gran novetat, és el tema dels ajuts que es poden tenir.
Hi haurà més col·lectius, fins ara només especificant que es donava ajut de viatge, només s'especificava en el cas de la mobilitat del personal. Ara els estudiants també poden rebre ajut de viatge, poden, si el pressupuesto lo permite, és a dir, no és obligatori. I, a més, aquest ajut es pot veure incrementat si, en diners, si aquest viatge es fa per una via sostenible. Aquí també riurem, perquè costa molt que ens determinin què venen a dir amb una via sostenible i quina proporció ha de ser, quina proporció ha de ser la necessària perquè consideris que el viatge és sostenible. La primera traducció que ens donen és que no utilitzin l'avió. Dit això, a partir d'endavant i veurem com ens ho fem. Com us deia, la comissió reconeix el fet virtual, però queda molt clar que només paga l'activitat física. Per tant, tu pots explicar que estàs fent un projecte que és virtual i que requereix que els estudiants es trobin durant 5 dies per compartir unes experiències, els hi pagaran els 5 dies de la trobada, però no tot el tros que hagin fet virtual. I, finalment, que dir que s'han incrementat els imports tant en els ajuts per grups de països, ja sabeu que les beques Erasmus les donem per grups de països, hi ha hagut un increment de 10 euros al mes en aquests països i també s'ha incrementat l'import que podran tenir els estudiants que tenen la beca del Ministeri, que, com sabeu, ja fins ara també ja cobraven més. Molt d'ull en aquesta última cosa que us he explicat d'aquests increments. Perquè la primera cosa que us he dit és que per aquest any que ve el nombre d'interrogants que tenim és excessiu. Jo sempre explico que ja no me'n sortia de les equacions de segon grau. Jo només sabia fer allò de despejar la X. I si havia de despejar més coses ja m'atabalava. Aquí no és que tinguem X, Y i Z, és que tenim tot l'abecedari. Hi ha multitud de coses que les ignorem i no sabrem com les farem. Però per mirar de poder fer la mobilitat ja, utilitzarem fons del contracte anterior i, per tant, els estudiants que es moguin el curs 21-22, en la seva majoria, encara es mouran amb les regles del 20-21. Sabem els inconvenients que té, ja ho veiem, però en aquest moment no tenim una altra manera de solucionar-ho. Simplement perquè ni tan sols diners, ni sabem quants en tindrem, ni quan ens diran quan ens tenim, tot just els estem demanant ara i les màquines de la comissió no funcionen, per tant, passa el que passa, i no sabem el que tenim. Per tant, el que sabem segur, només sabem segur, és el que ens ha sobrat de l'any passat. I aquests diners sí que els tenim, i en aquests sí que els podem començar a pagar. Per tant, aquí farem com puguem. Sempre intentem fer el màxim de benefici per als estudiants, però es pot arribar a on es pot arribar i no intentarem. No podem intentar fer més perquè és que no tenim eines. Jo acabaria aquí la meva presentació, el meu tastet de les novetats que tenim. Ja sé que tothom s'entestarà en fer més preguntes o que n'hi deuen haver moltíssimes de gestió. Les farem el possible per respondre-les i si creiem convenient o si es creu convenient farem sessions tutorials o el que faci falta de com manobrar-nos aquest any que ve. Però les notícies més concretes de diners exactes que podrem donar segur que no seran abans de... O sigui, les tindrem com a més d'hora abans de marxar de vacances d'estiu. Més no podem fer. Per tant, si teniu preguntes, deixem per més endavant i jo ara us deixo amb un altre dels col·laboradors necessaris a l'oficina, que és la Israe, que és la presidenta en aquest moment de l'Erasmus Student Network a Girona. Sense ells, bona part de tot el tema de l'acollida dels estudiants no es podria fer. I, per tant, jo li agraeixo molt la seva bona predisposició i com ha superat un cert buit de poder que va quedar aquí i, sobretot, com han superat aquest any que no hi ha hagut pràcticament massa mobilitat o que el que es podia fer, encara que hi hagués la mobilitat, ja m'explicaràs el que es podia perquè no podien anar al bar, per exemple. D'acord? Doncs moltes gràcies.
Moltes gràcies. Primer de tot vull comunicar que no podré engegar la càmera per problemes de connexió, però espero que pugueu veure la presentació. Com bé ha dit, soc la presidenta de l'associació d'ESN Girona, que és d'Erasmus Student Networking, i em dic Isra. Benvinguts a tots a la meva presentació. Primer us vull explicar breument de què es tracta ESN. Bàsicament és, en grans trets, l'organització més gran d'estudiants voluntaris d'Europa i que compta amb 42 països fins al moment comptats. Tenim més de 1.000 institucions d'educació superior, més de 15.000 voluntaris a tota l'associació d'ESN i més de 350.000 estudiants que els agrada i participen en el programa d'Erasmus. La nostra missió en general és poder enriquir la societat amb aquest intercanvi que emplena tant la gent, compartir cultura, compartir vivències, poder anar a veure un lloc diferent, com funciona, com treballa, com estudien també, com els hi agrada viure. I per això la nostra visió per al 2025 és que ESN sigui una red, una xarxa global per la generació d'Erasmus, incloent a tothom qui pugui i vulgui participar en el programa d'Erasmus. Entre altres, tenim els nostres valors que fins ara s'ha identificat ESN amb aquests, que és que la nostra, diguem-ne, frase per la que ens regim tothom, a dins de l'associació i a fora de l'associació, essent els Erasmus, és que som estudiants voluntaris, sense ànim de lucre, ajudant estudiants que també venen a passar-ho bé i a tenir una experiència de més a la que explicar. Les nostres causes són les nostres principals filosofies perquè puguem funcionar a ESN. Bàsicament, en grans trets, ens basem en aquests 6, que són per als Erasmus majoritàriament és compartir cultura, l'educació, compartir vivències, la joventut. Les nostres activitats fem el que estigui perquè siguin socialment inclusives i que també siguin sostenibles. A part de totes les activitats que puguem fer d'oci, doncs també incloïm moltes activitats que són per al benestar i la salut. I amb això, tots els voluntaris que tenim a ESN poden aconseguir skills. Bàsicament, tenen moltes oportunitats per aconseguir diferents coses que poden afegir en el seu currículum. I jo és el que he implementat més aquest any, poder fomentar la formalització i que puguin aprendre noves qualitats, noves tècniques per comunicar-se per les xarxes socials, per poder crear un document Drive que, per exemple, poder a nosaltres com a estudiants ens sembla una cosa molt simple, però com utilitzar correctament el correu electrònic és molt important, sobretot per les primeres impressions. Llavors són petites coses que anem implementant i també tenim una novetat, que és que els voluntaris de l'associació Erasmus Student Networking poden aconseguir certificats que acreditin aquestes noves tècniques que han après i coneixements, que poden fàcilment afegir en els seus currículums. Ara us explicaré una mica sobre la nostra secció. És una secció molt jove. ESN ha nascut el 1989 i veiem una mica d'evolució. ESN Espanya ha arribat al 1998 i ESN Girona finalment ha arribat al 2016. És una associació molt jove. Tot i això, posem tot el nostre cor i treball perquè tenim unes bases,
unes filosofies molt fermes. En èpoques no Covid rebíem aproximadament 400 Erasmus a l'any. Tenim l'oficina a Montilivi i aquesta associació està organitzada en comitès, que és una estructura que portàvem tenint amb anterioritat, però que no s'ha pogut implementar fins ara. Un dels beneficis que tenim per als Erasmus i per als membres de l'associació és l'obtenció de la ESN-Card. La ESN-Card és una targeta que t'identifica com a estudiant d'Erasmus Student Network de la secció on te l'has comprat. Aquesta targeta t'ofereix beneficis de descomptes i també beneficis en l'àmbit de poder assistir a activitats més lúdiques. M'explico. Nosaltres, amb aquesta targeta, a part d'aconseguir beneficis de descomptes per als estudiants, com per exemple descomptes de 15%, 10% al Ryanair per viatjar i altres descomptes com a Grammarly, altres aplicacions que poden utilitzar els estudiants, també és com una seguretat perquè si aquesta persona està en la nostra activitat i li passa alguna cosa per mala sort, doncs aquesta permet que pugui tenir un feedback. Aquí hi ha algunes de les activitats que es poden aconseguir, els descomptes, per exemple, a la barra blava són de la ESN-Card, són molt pocs. Si aneu a la pàgina web card.org, trobareu tots els descomptes per secció. Nosaltres fem activitats la primera setmana, els Welcome Days, on tenim fantàndems, tours, visites, i intentem sempre poder afegir el tacte humà i que qualsevol Erasmus es pugui relacionar amb qualsevol altre Erasmus. I també alguns tenen la sort d'anar a events nacionals que agafem alguns Erasmus per anar a algun altre lloc d'Espanya i poder fer una visita guiada i gaudir-ho. Com es fa tot això possible? Doncs gràcies als voluntaris. Tots aquí són voluntaris, inclusió, que està principalment estructurada d'aquesta manera que observeu a la pantalla. Els newbies són les persones que han entrat fa poc, després d'una entrevista que ja no és com anteriorment una entrevista selectiva de qualitats, sinó que des de la meva presidència he modificat això que sigui una entrevista per poder conèixer aquesta persona, per donar el primer contacte i poder ajudar-los a guiar-los a on, a quin lloc i a quin àmbit estaran més còmodes per disminuir la quantitat de treball, ja que tots som només voluntaris. I també estic treballant en augmentar els beneficis per a aquests voluntaris. Llavors, els voluntaris es sentiran més còmodes i estic segura que voldran ascendir a col·laboradors que els donen encara més beneficis fins a arribar a membres. Membres és quan poden aconseguir el màxim de beneficis i el pas voluntari és pujar a ser junta directiva, ja sigui tresorer, secretari, community manager, si no m'equivoco, també presidència, com és en el meu cas, per poder mantenir una estructura saludable. I a continuació trobem els comitès. En cada un dels grups es separen en diferents comitès, que són, diguem-ne, subgrups petits per poder agilitzar la feina i disminuir la càrrega de feina. Per exemple, el Comcom és un comitè que hem pogut crear amb molt de succés aquest any gràcies a 4 noies molt ambicioses en l'àmbit de la publicitat i del disseny gràfic. Llavors, aquestes noies, com que ja després ja coneixem que els hi agrada i els interessa, és un àmbit que elles personalment s'hi han incorporat i aquest
el fet d'estar en aquest comitè significa que també, gràcies a ESN Espanya i tot el que puguem aconseguir d'ESN Internacional, poden aconseguir totes les seves habilitats, millorar-les, practicar-les, poden aconseguir certificats, etc., que poden afegir en el seu currículum per al seu transcurs professionals, entre altres. Hi ha moltíssims comitès, aquests són dels més coneguts i els que s'intenten omplir per ara. Amb això concluiré la meva presentació. També explicant una mica que les activitats fins ara no s'han pogut efectivament fer tantes, però realment les que hem pogut fer fins ara durant aquest semestre i tot l'any amb el Covid, estic molt contenta dels resultats que hem obtingut, de la participació tant dels Erasmus i també dels nostres voluntaris. I si teniu qualsevol dubte, teniu el correu electrònic tant personal com el de la IESN i teniu el nostre Instagram que ens podeu contactar en qualsevol moment. I moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Israel, per la presentació i per la feina que feu sempre, perquè ja us podeu imaginar que si l'acollida l'haguéssim de fer una ja és una mica ganàpia com perquè els estudiants ho veiessin com una cosa apassionant, el que els pogués oferir. Li dono ara la paraula a l'Andreu Pulido, en tant que el seu paper de cap del Servei de Llengües Modernes, perquè us expliqui quina és la col·laboració que fa el Servei de Llengües Modernes a l'assoliment de l'estratègia d'internacionalització que tenim aprovada. Andreu, tu mateix. Hola, bon dia a tothom. I abans que res, moltes gràcies, Laura, moltes gràcies, Alícia, per convidar-me a presentar què fem des del Servei de Llengües per la internacionalització i d'altra banda també donar-vos l'enhorabona per aquesta setmana de la internacionalització cada vegada fa més goig. Doncs això, com us deia, la meva intervenció consistirà a explicar-vos ràpidament, fer una mirada ràpida de tot allò que fem al Servei de Llengües Modernes per la internacionalització i sobretot per la internacionalització a casa. D'acord? I bàsicament centraré la meva intervenció en 3 blocs, que és això, que explicar una mica què fem pels estudiants, què fem pel PDI i què fem per al PAS. Començo pel bloc dels estudiants. Una de les accions més visibles, que té més visibilitat, és la rebuda, l'acollida d'estudiants de mobilitat. El primer que fem per a aquests estudiants és l'organització, els muntem el curs introductori de llengua i cultura catalanes juntament amb l'Oficina Internacional. És un curs que té 2 parts, diguéssim, per una banda la introducció, la immersió en llengua catalana i d'altra banda també una visió de la cultura catalana. De la visió de la cultura catalana, d'aquesta part de la cultura se n'encarrega l'ORE, no ho explicaré per tant, però bàsicament consisteix en l'organització d'actes culturals, visites culturals, etc. Pel que fa al curs introductori, el curs introductori en general és un curs que dura 2 setmanes, és a dir, de seguida que l'estudiant arriba té l'oportunitat de fer aquest curs. Fem 2 edicions, una al primer semestre, l'altra al segon semestre, i res, per exemple, el primer semestre comencen a finals d'agost, principis de setembre, segons com vagi el calendari, ja els oferim aquest curs, i a finals de gener al segon semestre li oferim el segon. La part de llengua catalana consisteix en 3 hores diàries de classe durant 15 dies al matí, i a la tarda es dediquen a això, a les activitats culturals. Des que hi hem començat aquest curs, ja fa molts anys, cada vegada l'increment de persones interessades a fer-lo és cada vegada més gran i vam arribar al pic, al curs 2019-2020, amb la participació d'unes 250 persones, de 150 estudiants estrangers de mobilitat participant en el curs en els 2 semestres. Lògicament, aquest curs 2021 la mobilitat ha descendit moltíssim i, per tant, la participació en el curs, lògicament, també ha disminuït. També cal dir que un estudiant estranger, quan arriba
arriba a la nostra universitat, fa aquest curs, té la possibilitat també de continuar estudiant català i pot continuar estudiant, per exemple, des del nivell A1, que és aquest curs introductori, fins al nivell A2, ja a partir de cursos virtuals a través d'una plataforma d'ensenyament de la Generalitat, una plataforma que es diu Parla.cat, i és això, és un curs virtual que nosaltres li fem la docència també, acompanyades d'una docència presencial de 15 hores, per exemple, per practicar la conversa, etc. Cal dir que tots aquests cursos són gratuïts, bàsicament gràcies als ajuts de la Generalitat de Catalunya. Aquest curs, com us deia, la mobilitat aquest curs passat, aquest curs present, el 2021, la mobilitat ha ascendit molt i, evidentment, ens hem vist obligats a fer el curs aquest absolutament virtual. I, precisament per això, aquí teniu una imatge d'aquest curs virtual que hem fet. Juntament amb l'Ore també hem dissenyat aquest curs virtual, un curs que es pot seguir absolutament online des de qualsevol lloc. És una llàstima perquè, evidentment, la presencialitat en el cas dels estudiants estrangers és fonamental, però, vaja, dintre de tot també és l'avantatge que té aquest curs, la possibilitat de fer aquest curs, és que ja tenim el curs dissenyat i, per tant, el podrem oferir al llarg de l'any. No només fer-ne 2 edicions, el curs introductori, com fem habitualment, sinó que és molt fàcil en aquests moments poder oferir aquest curs al llarg de l'any, és a dir, que en podíem fer 6, 7, 8, 9 edicions les que calguessin, cosa que coincideix també amb uns dels punts de UDG Global, l'estratègia d'internacionalització, juntament amb el Pla de Llengües de la Universitat, que és això, és precisament estendre l'acollida lingüística a través de cursos introductoris, no només 2 semestres i no només pels estudiants Erasmus, sinó poder oferir aquest curs a tothom que vingui, a tots els estudiants que vinguin, tots els estudiants, professorat, visitants, etc., al llarg de l'any. I també cal dir que en el marc d'aquests cursos introductoris hem anat desenvolupant actuacions diverses i una de les últimes, una de les potser més destacades, va ser la creació d'una guia, d'una app, d'una aplicació per Android i per iOS, que és la Survival Girona Guide, que vam desenvolupar juntament amb l'ESN, amb l'Erasmus Students Network. També, juntament amb l'acollida, un altre dels fets o dels esdeveniments que programem amb l'acollida lingüística són els intercanvis lingüístics. Els intercanvis lingüístics es tracta de posar en contacte un estudiant de mobilitat amb un estudiant de la Universitat de Girona amb 2 objectius. L'objectiu principal, que l'estudiant estranger pugui aprendre o pugui adaptar-se millor a la llengua catalana i a la ciutat de Girona i pugui aprendre molt més ràpidament la llengua catalana i, d'altra banda, que l'estudiant estranger pugui ajudar a l'estudiant de la Universitat de Girona en l'aprenentatge d'altres llengües que poden ser anglès, francès, italià, la que sigui. D'acord? Al llarg del temps també havíem programat aquests intercanvis lingüístics en 2 vessants. D'una banda també programàvem activitats culturals i d'altra banda fèiem els intercanvis lingüístics pròpiament de llengua. Amb l'aparició i amb la col·laboració conjunta amb l'ESN vam veure que algunes activitats es duplicaven i van decidir juntament amb ells, amb l'ESN, que ells es fessin càrrec de la part, diguéssim, lúdica i cultural i en canvi nosaltres ens dedicaríem més estrictament als temes lingüístics i el que seria l'intercanvi de les llengües. I en aquest sentit hem desenvolupat, juntament amb altres universitats catalanes, hem desenvolupat les que són les guies de suport a l'intercanvi lingüístic. Són guies de suport en diferents llengües, en alemany, en anglès, en castellà, en italià, d'acord, que es poden descarregar des del nostre web i que bàsicament es tracta de donar suport a aquestes parelles lingüístiques que es formen. És diferent del voluntariat lingüístic. El voluntariat lingüístic no ho fem nosaltres, se n'encarrega la Unitat de Compromís Social i el voluntariat lingüístic simplement hi ha un estudiant o una persona, o un PDI o pas, que vol ajudar una persona estrangera a aprendre el català. En el cas dels intercanvis lingüístics el vessant és doble, és a dir, que volem que l'estudiant estranger aprengui català, però també volem que l'estudiant de casa aprengui altres llengües. També l'any passat, l'any 2000, el curs 19-20, vam arribar també al pic de participants i vam fer més o menys unes 150 parelles d'intercanvi amb un total de participants d'uns 290, entre 290 i 300 participants.
Passo ara també al bloc dels estudiants, però diguéssim ja els estudiants de casa. Una de les línies d'actuació en què fem més èmfasi al servei de llengües és el foment de la docència en anglès. I això ho fem tant per al personal, per al PDI, que llavors en parlaré, com per als estudiants. En el cas dels estudiants, les últimes novetats que tenim des del Servei de Llengües Modernes és l'oferta d'una sèrie d'assignatures assignatures en anglès amb l'objectiu de facilitar als estudiants de diferents disciplines, de les disciplines que es fan, que hi ha, que es poden estudiar a la Universitat de Girona, doncs facilitar-los el seguiment d'aquestes classes en anglès. Facilitar-los les classes que es fan en anglès. Són cursos molt breus, a vegades entre 10 i 20 hores, que estan, diguéssim, guardonats o estan recompensats amb un crèdit de lliure elecció i com veieu és això, els títols per exemple són el taller virtual Following Communication Science Classes in English, Following Education Classes in English, Following Engineering Classes, Following Health Science, etc. I finalment tenim un taller una mica més extens d'unes 20 hores que és això, Following University Subjects in English. I paral·lelament a aquesta novetat, aquesta oferta de cursos que tenen l'objectiu de facilitar el llenguatge acadèmic, el llenguatge d'especialitat en anglès, doncs també treballem en l'elaboració de recursos que van en aquest sentit. Si, per exemple, entreu en el portal nostre, el nostre portal de recursos lingüístics, que teniu aquí l'adreça, babeludg.edu, doncs podreu descarregar-vos o podreu consultar una sèrie de guies que es diuen guies de redacció en les disciplines, les fem en català i en anglès. I aquí en teniu dues imatges de mostra, que teniu el Writing Medicine at University i tenim l'altre que és Writing, no ho veig perquè m'atapes, Writing Geography at University, però en tenim moltes altres. Writing Geography, Writing Economy at University, Writing Biology at University, Writing Education, etc. En tenim bastantes, abracen gairebé totes les disciplines i anem treballant encara amb l'elaboració d'altres disciplines. També trobareu, si entreu al portal Babel, trobareu, per exemple, una sèrie de vídeos, també en català i en anglès, perdoneu, una sèrie de vídeos també en català i anglès, que és bàsicament d'introducció al llenguatge d'especialitat, introducció a la terminologia, introducció al llenguatge de les disciplines acadèmiques, d'acord? Una mica també amb la línia aquesta de donar suport als estudiants que segueixen la docència en anglès, doncs per facilitar-vos el seguiment d'aquestes classes o d'aquests recursos. Per al personal docent investigador, què fem? Doncs bé, el que fem més genèricament sobretot és formació de classes, cursos de llengües, d'acord? El personal docent investigador pot accedir als cursos de llengües que fem al Servei de Llengües Modernes, pot accedir als cursos de llengua general, cursos d'anglès general que fem també pel PAS, però a més, també pel PDI els fem una sèrie d'activitats de cursos molt específics adreçats exclusivament a ells. Aquí, a la imatge de sota, podeu veure una mostra d'aquests cursos que fem específicament pel PDI. Per exemple, Advanced Academic English, Big Talk, Little Talk, cursos de conversa. Un curs adreçat a la pronunciació, Enhancing Comprehensibility and Fluency. Un taller de conversa sobre temes d'actualitat que es diu Taller in the Now. El taller de preparació per l'examen, de capacitació en la docència en anglès, etc. Com veieu, són cursos molt específics. També haig de dir que aquest any gairebé diria que tota la docència que hem programat pel PDI s'ha fet de manera virtual, cosa que ha tingut molt d'èxit, perquè ha permès un seguiment molt i molt fàcil per part del PDI.
Dues accions, com us deia abans, una de les nostres línies d'actuació prioritàries és el foment de la docència en anglès. I en aquest sentit, doncs, aquest any o aquest curs, l'any 2020, però a finals del 2020, però en aquest curs hem creat, una mica a instància del Servei de Llengües Modernes, hem creat una xarxa d'innovació docent, que és la xarxa English as a Medium of Education. Suposo que sabeu què són les xarxes d'innovació docent, són xarxes que es creen, que organitza l'Institut de Ciències de l'Educació i bàsicament consisteixen en l'agrupació de docents que estan interessats en un tema determinat. Són grups interdisciplinaris, és a dir, que poden agrupar professors PDI de qualsevol àrea de coneixement de la universitat. Per exemple, en aquest cas d'English of Education, pot agrupar PDI d'econòmiques, de ciències, de medicina, d'educació, de qualsevol disciplina. Simplement tenen el tema d'interès de la docència en anglès. Aquesta xarxa, com us dic, s'ha creat fa molt poc, fa 4 o 5 mesos, i des del Servei de Llengües Modernes portem la secretaria de la xarxa. També participem molt activament en una altra xarxa d'innovació docent, també, que és la xarxa d'intercanvi virtual eCoil. Aquesta es porta a la secretaria, la porten des de l'oficina internacional, la porta l'Alícia, que és aquí amb nosaltres, i és això, és una xarxa centrada en el tema d'interès dels intercanvis virtuals i del COIL, que és el Collaborative Online International Learning. Doncs nosaltres hi participem molt activament, tant en la xarxa en si com amb la introducció d'experiències d'intercanvis virtuals i de COIL a la nostra activitat. Per exemple, estem a punt d'engegar un projecte pilot de COIL, d'intercanvis virtuals, amb una universitat danesa, en què farem conjuntament la docència d'un grup de conversa d'aquests que dèiem Mindanao, que són un grup de conversa sobre temes d'actualitat. Finalment, també, i en relació amb la docència en anglès, som una de les universitats que formen part del grup de treball d'elaboració i d'administració d'un examen d'anglès adreçat, un certificat d'anglès adreçat exclusivament al personal docent, que és el certificat de capacitació per a la docència en anglès. També fem cursos de preparació d'aquest certificat. I finalment, doncs, parlaré del PAS. El PAS fem formació de cursos generals per al PAS, de cursos d'anglès A2, B1, B2, etc. Però també fem cursos específics i aquí podeu veure una mostra dels cursos específics que fem adreçats al PAS, que són, per exemple, Presenting with Confidence in English, English for the Workplace del nivell B2, English pel lloc de treball del nivell B1, Attending Meetings and Conferences. Aquest any hem engegat aquest curs d'anglès específic per a secretaries acadèmiques, molt interessant, ja que les secretaries acadèmiques són, diguéssim, el front office dels que reben primer els estudiants estrangers, per exemple, els estudiants IPDI també, i un curs en què estem treballant amb altres universitats, un curs específic que seria aquest English for International University Communication for PAS. És un curs adreçat al PAS amb el qual volem potenciar la mobilitat del PAS també en els programes Erasmus. L'estem tot just desenvolupant i suposo que el curs vinent a veure si podem ja oferir-ne, si més no, alguna prova pilot. I finalment us volia donar algunes dades de PAS. Entre els anys 2013 i 2018 vam organitzar al Servei de Llengües Modernes, diguéssim, una mica per encàrrec de gerència, vam organitzar un pla de xoc per incrementar l'aprenentatge d'anglès entre el PAS. El curs va consistir en el pla va consistir en l'oferta de cursos llargs de 90 hores
en què el PAS també els participants es comprometien a fer aquestes 90 hores de docència, però a més, diguéssim, a fer una feina autònoma, una feina de treball autònoma també bastant extensa. És un pla que va durar 5 anys i molt ràpidament m'agradaria destacar que en aquests 5 anys vam, no sé si ho veieu bé, vam formar amb un nivell B2 o superior un 30%, sí, aproximadament un terç del PAS de la UDG. És a dir, que si amb aquests m'agrada, és una dada que m'agrada destacar sobretot, que és això, que en 5 anys vam formar un terç del PAS, que si sumem el que havíem fet prèviament i el que hem fet a partir del 2018, amb els cursos, amb la formació que hem fet a partir del 2018, jo crec que podem arribar, o crec que hem arribat a una dada de formació en llengua anglesa del PAS, jo crec que bastant elevada. És a dir, que jo crec que la dada internacional del PAS, almenys em sembla que en podem estar bastant contents, tot i que tampoc no tenim dades actualitzades i que és una cosa que tenim pendent de fer aquesta mena de cens de formació lingüística del PAS i també del PDI. I finalment, una mica de línies de futur. Al Servei de Llengües i a la Universitat estem treballant en l'elaboració del Pla de Llengües de la UDG, i és un pla de llengües en què també intervé l'Oficina Internacional i, per tant, tenim algunes coincidències d'accions entre el Pla de Llengües i l'estratègia UDG global. Per exemple, alguna de les accions que fem o que plantegem elaborar conjuntament són aquestes que veieu aquí. Per exemple, millorar la qualitat lingüística del web de la UDG, la qualitat s'entén la part de l'anglès, definir quines comunicacions institucionals han de ser en les 3 llengües prioritàries, una cosa que tenim pendent i que creiem que fan molta falta, perquè en aquest sentit jo crec que hi ha bastant de desgavell. Fer una oferta de cursos d'anglès per a finalitats acadèmiques i la docència en anglès per al personal acadèmic de la UDG, i això ja més o menys ja ho fem i seguirem fent-ho i seguirem insistint-hi. Donar suport als centres a la internacionalització de la docència. Són accions concretes adreçades als centres de l'UDG. Per exemple, per la Facultat d'Infermeria estem impartint en el grau d'Infermeria l'assignatura Anglès per a Infermeria. Per exemple, amb la Facultat de Ciències estem elaborant un projecte d'elaboració d'exercicis de comprensió lectora en anglès. Per exemple, a la Facultat de Ciències tenen el que se'n diu el PAT, el Pla d'Acció Tutorial. En el Pla d'Acció Tutorial, un dels objectius que té és donar suport als estudiants, per exemple, en les competències transversals relacionades amb anglès. I en aquest cas, per exemple, la comprensió de textos científics de l'àmbit de les ciències en anglès. I, per exemple, nosaltres treballem conjuntament amb ells en l'elaboració d'exercicis perquè puguin assolir aquesta competència més fàcilment els estudiants. I, finalment, una altra de les accions que plantegem conjuntament és estendre el curs introductori, aquest que us he parlat, estendre el curs introductori de llengua i cultura catalanes a altres col·lectius que visiten la UDG, no només els estudiants de mobilitat, i també al llarg del curs. Això ja més o menys ja us ho he explicat abans. I fins aquí amb la meva intervenció. Res, em sembla que he anat molt ràpid, espero haver sigut prou clar i animar-vos no només a plantejar si teniu dubtes, sinó també animar-vos a, si teniu qualsevol tema relacionat amb l'acollida lingüística, per exemple, que ens vingueu a veure i que ens expresseu les vostres necessitats, perquè estarem molt contents de poder-vos ajudar. Res més, moltes gràcies. Gràcies, Andreu. Bé, ja heu vist que això, fins i tot l'Andreu, ja heu vist que en la seva presentació feia referència directa a les 25, algunes de les 25 mesures que jo us havia explicat que té l'estratègia d'internacionalització. Ara, tot seguit, intervindrà un altre aspecte de la internacionalització a la UDG, que és la que es fa des de la unitat de compromís social. Per tant, la Sílvia Lloberes ens explicarà el voluntariat internacional a la Universitat de Girona. Sílvia, tu mateixa.
Hola, bon dia a tothom. Jo no he preparat cap presentació, us ho explicaré tots els programes que tenim i el per què tenim i què us podem oferir, no? A tots plegats. Però primer jo vull donar les gràcies a les companyes que han organitzat aquesta fantàstica setmana d'internacionalització i que vinguin moltes més darrere d'aquesta, tot i la conjuntura que vivim. A veure, dintre de la unitat de compromís social hem creat oferim aquest acompanyament personalitzat amb l'objectiu d'orientar l'estudiantat a trobar el tipus de projecte internacional que més s'adeqüi a les seves necessitats o aspiracions o interessos. Amb qui ho fem? Ho fem juntament amb una associació sense ànim de lucre que es diu Mundus, d'acord? I està ubicat aquí amb nosaltres dintre de la unitat de compromís. També organitzem tallers, xerrades, moltes d'elles les podeu trobar en la plana web de voluntariat internacional dintre de la unitat de compromís social. Allà teniu tota la informació, inclús teniu un chatbot que us va acompanyant i us va assessorant i us va responent. I jo us parlaré ara també dels programes que us podem oferir i una miqueta els detalls i les característiques de cada un d'ells. Existeixen diversos de programes de voluntariat a l'estranger, tant de curta com de llarga durada. I les temàtiques poden ser molt variades. Poden ser des de medi ambient, des d'educació, art, esport, cultura, comunicació, treball social, gènere, immigració, joventut, turisme, vull dir, esports, capacitat, em sembla que esports ja us ho havia dit. La majoria de tots aquests programes, per no dir quasi tots, estan subvencionats. Els programes més accessibles per als estudiants són subvencionats per qui? Per la Unió Europea, ja que cobreixen la totalitat. Espereu, que ara això és els problemes al directe. És a dir, ja que cobreixen la totalitat de les despeses a la persona voluntària. Són programes estructurats, és a dir, és organitzat per entitats aprovades també per la Unió Europea en les que són d'acollida. Quins són aquests programes? El Cos Europeu de Solidaritat és el primer, que us volia explicar, que és un programa que té l'objectiu de donar l'oportunitat als joves que puguin tenir una experiència a l'estranger, col·laborant en projectes que beneficien a la comunitat i als ciutadans de tota Europa. Jo crec que és una oportunitat per créixer també personalment per als estudiants que participeu en aquest d'allò. I a través de l'enfocament no formal. L'educació no és dintre una universitat, sinó és dintre de les entitats i col·laborant directament amb elles, ser 1+1 en allà. A més, jo crec que s'aprèn moltíssim quan estàs en una entitat. Ho tenim comprovat ja els que participeu en voluntariat al territori. Imagineu-vos amb l'experiència també en l'estranger. Aquest mateix programa t'ofereix aprendre nous idiomes, conèixer noves cultures, ajudar al desenvolupament de les comunitats locals, aconseguir també experiència professional i pot ser 2 setmanes fins a 12 mesos aquest programa del Cos Europeu de Solidaritat. El viatge, l'allotjament, la formació lingüística, el transport local, les dietes, assegurança de viatge estan coberts pel programa. Això és molt important. Després tenim el Youth Exchange, que és un projecte en el qual participen grups de joves de diferents països europeus i aquest tipus de projecte permeten a participants trobar-se en un país estranger i intercanviar coneixements, vivències al voltant d'una temàtica concreta, en un ambient així intercultural, vull dir, superxulo i molt enriquidor. És una oportunitat per tenir aquesta experiència enriquidora que us comentava i apropar també els joves a cultures diferents i ampliar mirades, que això és superimportant. I poden durar entre 5 i 21 dies. I el mateix, les despeses també estan cobertes, activitats, viatge, allotjament, inclús el menjar. Després tenim el Training Course, que també és un projecte molt interessant, que està també dirigit a joves i a persones actives en l'àmbit de la joventut. Aquí també podrien venir molts tècnics de joventut de molts
etc. Treballadors, juvenils, membres d'associacions juvenils, voluntaris, d'acord? En aquest àmbit, l'objectiu principal és el de fomentar la mobilitat i la formació a través d'un curs a l'estranger, entre el qual participen projectes de diferents països. Es desenvolupen competències i reforcen les habilitats. En tot aquests són dos principis bàsics d'aquest tipus de curs. Solen durar entre 1 i 2 setmanes i pot participar aquí, és diferent, qualsevol persona major de 18 anys. I totes les despeses, apunteu bé, estan cobertes. La formació, el viatge, l'allotjament, el menjar, d'acord? El Youth Pass, a l'acabar qualsevol tipus d'aquests programes en els quals nosaltres ja us oferim places tancades, és a dir, no us ho heu de mirar vosaltres, nosaltres ja us oferim on podeu anar. Ara hem obert una a Polònia, Àustria, vull dir, hi ha a un munt de llocs. Per això us recomano que sempre estigueu alerta a la plana web, perquè és una plana totalment viva i cada setmana pengem projectes nous i places noves, que són places per la UDG, d'acord? Aconseguides. I llavors, a l'acabar, qualsevol d'aquests tipus de programes finançats per la Unió Europea, l'estudiant rep aquest tipus d'aquest certificat, el Youth Pass, que permet trobar-se en intercanvi de coneixements i experiències i aquest és un document que especifica la durada del voluntariat, el lloc i les competències apreses durant el projecte i aquest certificat és supervalorat i reconegut a nivell europeu i a nivell d'experiència i formació i cada vegada més té més reconeixement internacional, d'acord? Llavors, en tenim més, però també us n'expliquem. Tenim l'Eurodissea, que ofereix pràctiques professionals becades en països. També us informem, i des d'aquí, en col·laboració amb la Borsa de Treball, també el tenim. Després tenim l'Erasmus Young d'emprenedors, que també és un programa d'intercanvi adreçat als emprenedors i també finançat per la Unió Europea, que també dintre del món de les pràctiques subvencionades, professionals. D'acord? Doncs tot això ho podeu trobar aquí a l'oficina, a la unitat de compromís social. La persona que us atendrà, que és encantador, que és l'Oriol, que està aquí amb nosaltres, i també tenim moltes presentacions ja gravades i penjades a la web. D'acord? I inclús se us fa una petita entrevista, ara us explico com funcionem. Se us fa una petita entrevista perquè moltes vegades l'estudiant no coneix aquesta tipologia de projectes que tenim, d'acord? Llavors l'Oriol us va guiant perquè ell n'ha fet molts, i per això té molta experiència perquè us pot parlar en primera persona de tot allò que us ofereix. I això és un gran què, parlar de tu a tu, d'acord? I després, a part, també hi ha la cooperació al desenvolupament, que és la convocatòria que traguem anual, i si entreu a l'apartat de cooperació de la unitat de compromís social, trobareu en un mapa interactiu tots els països on tenim projectes, en quin estat estan, i inclús algun vídeo o explicació del projecte com està funcionant, perquè un projecte de cooperació pot tenir més d'una fase. Normalment no s'acaben en un any, perquè cada país té les seves maneres de treballar, la seva cultura, etc. Ni millor ni pitjor, diferent. I enriquidor, sempre enriquidor, i més quan parlem de multiculturalitat. Jo crec que ja estic. Jo sempre vaig molt de pressa perquè prefereixo que si hi ha preguntes i veniu aquí i estarem encantats de poder-vos atendre. Seria això. Ja estic. Bé, molt bé, gràcies, Sílvia. Moltes gràcies, Laura. Aquí, en aquesta marató d'informació que us estem donant, ara ja li passem la paraula a la Begoña. La Begoña està a la UITT i encara que la gent, quan diem això de l'Erasmus, tothom, a l'ORE o a l'Oficina Internacional ara, no. A la UITT en tenen un tros, que són el que s'anomenen projectes K2, i això es porta des de la UITT a la nostra universitat.
Després de l'explicació de la Begoña, i així ja no interrompo més, us explicarem, ha vingut en Josep Vila, un professor de Geografia de la nostra universitat, conjuntament amb un col·lega seu que participen en un projecte, K2, d'aquests que es gestionen a dintre a partir de la OITT, i que és un projecte que es fa amb universitats del Magreb, i ja us ho explicaran exactament com va. Jo li passo la paraula a la Begoña i ja tu mateixa li pots passar en Pep Vila quan hagis acabat. Gràcies, Begoña. Hola, bon dia a tots. Gràcies, Laura, per la introducció. Ja s'ha explicat molt. Vaig a compartir pantalla. A veure... Ai, què he fet ara? Disculpeu, un segon. Ja comencem, Només estem veient una foto molt maca. Ja està. Que no sé què he fet ara. Disculpeu. Bueno, coses del directe, no sé per què no em surt. Ho estem veient, només cal que facis... Vale, d'acord. Ja esteu veient la pantalla? Vale, perfecte. Sí, només cal la... Exacte. I aquesta disminuïda. Vale. Ara ho veieu bé? Sí? Veieu el PowerPoint? Sí? D'acord. Sí, perfectament, gràcies. Molt bé. Doncs, tal com deia la Laura, bon dia a tothom, primer de tot. Jo em dic Begoña Serra, treballo a l'OITT i estic a la secció d'ajuts europeus. I avui parlem de la internacionalització i en aquest context cal parlar també del finançament disponible per projectes acadèmics internacionals. I efectivament el programa per excel·lència per a aquest tipus de cooperació és el programa Erasmus+, que no tothom sap que inclou també tot un conjunt d'ajuts per projectes. I aquests ajuts són els que avui us volia introduir una mica. L'Erasmus+, estem començant un programa nou, com ha dit també la Laura, i anem a mirar per aquests propers 7 anys a veure quines novetats ens porta també pels projectes. En general podem dir, i segurament ja ho sabeu, la Laura potser també ho ha dit, però ha passat una mica més ràpid per sobre, estem parlant dels 4 àmbits que cobreix el programa Erasmus+, que és l'ensenyament, la formació, jovent i esport. Com a universitat, evidentment, tenim més activitat en l'àmbit d'ensenyament, però també tenim projectes en l'àmbit de jovent i aviat també en tindrem en l'àmbit d'esport, em sembla. O sigui, podem actuar en els 4 àmbits com a universitat. I el que és important de ser conscient de tenir present és que el programa no és només per mobilitat, que normalment quan parlem del programa Erasmus+, l'associem directament amb les estades d'estudiants a fora o estudiants de fora que venen aquí, i l'Erasmus+ va més enllà. Ja des de l'última edició s'ha ampliat molt i també hi ha ajuts que no són tan coneguts com aquestes beques de mobilitat, però que ofereixen unes oportunitats de finançament molt interessants en l'àmbit acadèmic, sobretot per PDI. Així com deia, el programa Erasmus+ és tot un conjunt d'ajuts i això s'ha d'estructurar d'alguna manera. Doncs en aquesta diapositiva veiem com s'estructura tot aquest conglomerat d'ajuts. Hi ha 4 blocs que s'anomenen, 3 dels quals s'anomenen Key Actions o accions claus, i hi ha una acció complementària que és l'acció Jean Monnet. La diferència entre... Jo he marcat aquí en blanc el K1, que és la que es gestiona des de l'oficina internacional, i els que estan aquí més en blau violeta són els blocs d'ajuts que gestionem des de l'OITT. La diferència és que els ajuts del K1 són nominals, van a nom de les persones, mentre que els altres ajuts són a benefici de la institució. Tot i això, el fet que l'ajut es concedeixi a la institució no treu que sempre ha d'haver-hi un acadèmic a darrere que impulsa el projecte i que figura com a responsable. Aquesta és la persona de referència aquí internament a la UDG i és la que es beneficia de l'ajut per la seva recerca o la seva tasca acadèmica.
Passem a mirar els blocs en blau, perquè el blanc ja l'ha explicat la Laura, i anem a mirar els ajuts K2. Aquest bloc K2 és per cooperació entre institucions. És el bloc més gros on es concentra més activitat dels 3 blocs blaus que us he explicat. Per tant, aquí ens detendrem una miqueta i anem a veure totes les tipologies diferents que poden haver-hi de projectes. Es poden agrupar, en el nou programa hi ha una nova estructura, s'han obert noves possibilitats per demanar ajuts i bàsicament s'estructuren en 3 línies i estan ordenades de les oportunitats més accessibles, que és aquesta línia, fins a les més ambicioses, que són aquestes. Així, les associacions per la cooperació estan pensades per adquirir una primera experiència internacional, mentre que les associacions per l'excel·lència ja són projectes amb implicacions institucionals i que són de molta més envergadura. Tornem a la primera línia, les associacions per a la cooperació, i aquí cal distingir entre els projectes de cooperació, que són aquests, i que són per cooperació entesa en el sentit de col·laboració entre institucions, i els de capacity building, que capacity building sí que són projectes de cooperació per al desenvolupament. La diferència és que els primers, totes les parts es beneficien a parts iguals dels resultats, com seria, per exemple, un intercanvi de bones pràctiques o la creació d'una xarxa. En canvi, el capacity building estan enfocats a construir capacitats que tenim assolides aquí i exportar aquestes capacitats a països de fora de la Unió Europea. Per tant, el focus d'aquests projectes ja és millorar les capacitats del soci no europeu, com seria el cas de la creació d'un màster que tenim aquí i que és nou en el país que enfoquem. La diferència també està en la part econòmica, perquè les associacions de cooperació solen tenir pressupost entre 100.000 i 400.000 euros per 2 o 3 anys i els capacity building s'aproximen ja al 1.000.000 d'euros per 3 anys. El gruix dels projectes que hem aconseguit fins ara estan en aquesta categoria, que també són els més accessibles, però en tenim també uns quants de capacity building i, com ja ha avançat la Laura, quan jo acabi la meva presentació passaré la paraula al doctor Josep Vila, que ens explicarà el projecte que ell mateix està coordinant, que és el MEMET, i que és un molt bon exemple d'un capacity building. Les associacions per la innovació, aquesta línia, són projectes o són subvencions pensades per reunir el sector educatiu amb el món empresarial. Es busca el vincle entre l'ensenyament, i aquest ensenyament pot ser universitari o de formació professional, amb l'entorn socioeconòmic. Es subvencionen, per exemple, la creació de plans d'estudis que promocionin la mentalitat emprenedora o l'adaptació de plans d'estudi a la necessitat del mercat laboral. Es tracta sempre d'aquest vincle entre ensenyament i món empresarial. Estem parlant també de pressupostos ja més alts, ja comencen a ser una mica més ambiciosos els projectes d'aquesta línia, i aquí es podria demanar entre 1 milió i 1,5 milions d'euros per projecte. Els projectes amb visió de futur és una novetat en aquest programa, en aquesta edició nova, i encara no està gaire definit en la guia de programa tal com la tenim. Són aquestes coses que s'aniran definint en el primer i segon any del programa, com ja deia la Laura, que hi ha certes incògnites que encara no s'han aclarit i que segurament encara estan estudiant com les faran. D'aquestes no us puc dir encara gaire, més endavant segurament sí. La tercera línia, que són les associacions per l'excel·lència, aquests són els ajuts que us deia, que ja són més institucionals, i aquí hi ha inclosos els màsters Erasmus Mundus, que aquí a la UDG en tenim 3, des de fa poc, en teníem 2, ara en tenim 3, i són ajuts que serveixen per crear màsters interuniversitaris i internacionals.
I no es porten des de l'OITT, es porten des de les àrees, perquè hi ha tota una gestió acadèmica que, evidentment, des de l'OITT no podem portar. L'Acadèmia de Professors, aquesta també és una acció nova d'aquesta edició del programa i està molt poc definida encara perquè la Comissió Europea vol veure quines idees poden sorgir. Demanen creativitat. La idea que hi ha darrere és que hi ha una necessitat de donar resposta a l'escassetat de professors arreu d'Europa i la percepció que la carrera docent no té possibilitats de desenvolupament personal. Els objectius els han deixat molt oberts i jo només puc dir alguns exemples que ens han citat des de Brussel·les. O sigui, serien projectes per promoure mètodes d'ensenyament innovadors, per muntar xarxes i comunitats de pràctiques o per promocionar les eines digitals a les aules. L'últim quadradet que tenim aquí, universitats europees, és una mica el súmmum de tot el programa europeu. És la cirereta del pastís perquè són projectes ja molt ambiciosos que serveixen per establir una xarxa amb altres universitats, amb una estratègia comuna a llarg termini. Es crea un campus interuniversitari compartit i estem parlant de projectes de màxim 5 milions d'euros per 3 anys. La UDG ja es va presentar una proposta que va resultar denegada perquè també va haver-hi moltíssima competència i actualment ens estem preparant per la següent convocatòria. Aquests tampoc els portem des de l'OITT perquè evidentment són molt institucionals. Amb això ja... Ara. Passem al bloc de K3. Aquest bloc d'ajuts ja no és tan complex ni tan gran com el K2. Són ajuts que van dirigits a la implementació i la millora de les polítiques europees i sempre en relació amb els 4 àmbits que hem dit abans. Fixeu-vos bé que hi ha dues vessants. Hi ha la vessant d'implementació i la vessant de millora. La implementació seria, per exemple, la posta en pràctica del reconeixement mutu de les qualificacions. O sigui, estem implementant una política que ja està decidida a nivell europeu. Les millores ja són activitats més dirigides a òrgans normatius o organismes d'elaboració de polítiques, com seria l'organització de debats per comentar polítiques europees i proposar millores. A l'UDG en tenim alguns d'aquesta variant. Per exemple, tenim un projecte, el CEDIN, que serveix l'objectiu és desenvolupar metodologies noves per facilitar la integració de nens refugiats en el sistema escolar d'acollida. Hi ha una decisió a nivell europeu i això s'implementa a través d'un projecte. Aquí en aquesta diapositiva veieu uns quants exemples de temàtiques finançades. Hi ha molts més, no és una llista exhaustiva, aquestes les he posat aquí perquè me semblaven més apropiades per universitats, però n'hi ha moltes més i no és una llista que es pot anar formant. Si teniu idees, es pot mirar si hi poden tenir cabuda. L'acció Jean Monnet va una mica a part, és més específica i tampoc li diuen acció clau per això. És una acció pensada per promocionar la integració europea mitjançant formació en aquesta matèria concreta. Els hem demanat alguna vegada, de moment no en tenim de concedits, però potser algun dia en tindrem segons anem fent propostes. L'acció cobreix programes de formació, programes curts de formació, càtedres i centres d'excel·lència, que són com think tanks. Es pot aplicar qualsevol especialitat acadèmica sempre que se li pugui donar un context europeu. Tenim exemples molt evidents, com seria, un mòdul de formació en història de la integració europea, com ja tenen moltes universitats, una càtedra d'integració econòmica europea o un centre d'expertesa en dret públic europeu o en normativa turística europea. Es pot aplicar a qualsevol àmbit. Quan parlem dels mòduls, estem parlant de projectes de 30.000 euros. Aquests no estan finançats al 100%, requereixen un cofinançament i estem parlant de 40 hores lectives. Les càtedres ja són més hores lectives, són 90 hores lectives i hi ha finançament fins a 50.000 euros. I els centres d'excel·lència
pugen a 100.000 euros i aquí ja no estem parlant d'hores lectives, sinó que estem parlant d'un centre estructurat. Doncs, bueno, us he donat molta informació, condensat en molt poc temps, però us vull resumir aquí les idees que m'agradaria que quedessin. El PDI, sobretot, m'agradaria que sapigués que el programa Erasmus+ inclou molts ajuts per associar-se amb altres universitats i institucions i que pot servir per la seva recerca o la seva tasca acadèmica. Hi ha molts formats per donar forma a l'associació. Es pot buscar la més adient per la idea que es poden tenir, les idees que es poden tenir. Hi ha convocatòries anuals de cada tipologia de l'ajut, amb la particularitat que ara mateix estem en el primer any d'un nou programa i hi ha algunes tipologies que no es convocaran perquè encara la Comissió Europea no les ha organitzades. Doncs, si teniu interès en formar un consorci amb altres universitats o amb altres investigadors, contacteu-nos, us podem ajudar en tots els passos del procés. Aquí teniu les meves dades i em podeu trucar o escriure, com us vagi millor. Doncs ja està, jo ja us he explicat els projectes acadèmics i ara passo la paraula al doctor Josep Vila, que és l'investigador principal i coordinador del projecte MEMET, un projecte Capacity Building finançat en el programa Erasmus+. Gràcies, Begoña. Sí. Dejar de compartir. Ja has deixat de compartir o no? Sí, crec que sí. Sí, ja no comparteixes. Molt bé, perfecte. Bueno, ara ja no ho sé. Ara intento compartir jo. Sí, això no és meu. Vale. Ja la veieu, no, la presentació? Sí, perfecte. Perfecte. Doncs, un moment, deixaré que s'activi la presentació. Bé, jo també agrair molt que se'ns hagi convidat, diguéssim, a presentar el projecte Mehmet, que encaixa molt bé amb aquesta setmana d'internacionalització per un doble motiu, evidentment, perquè és un projecte internacional, però també, i el segon aspecte, és que un dels països partners, els països socis, és precisament Tunísia. I aquest projecte treballa amb institucions acadèmiques, amb universitats, però també amb institucions que ens ajuden a connectar amb l'entorn social i econòmic en cadascun d'aquests països. I una d'aquestes institucions és l'Agència Nacional de Promoció de la Recherche, i avui ens acompanya també el professor Abdeli Chedli, que és el director general de l'Agència Nacional de la Promoció de la Recerca de Tunísia, que complementarà el que jo us explicaré, introduint una mica el rol de l'Agència Nacional de Promoció de la Recherche. Bé, jo, abans que res, presentar-vos aquest projecte, que es diu Mehmet, és Mediterranean Environmental Change Management, Master Study in Ecosystem Building, que a mi m'interessa remarcar, per exemple, del títol, dos aspectes. Un que és molt clar, Master Study, vull dir, el projecte va de màsters, i l'altre és, el segon aspecte és aquest Ecosystem Building, que es vincularia més amb el segon gran objectiu del projecte, que és precisament facilitar l'ocupabilitat i l'inserció en el mercat laboral dels estudiants dels màsters que estem tirant endavant en diversos països. Aquí tenim una mica d'informació general del projecte. És un projecte que nosaltres vam presentar a la convocatòria K2 de l'any 2018. És un Capacity Building, com hem dit anteriorment. És un Capacity Building amb participació d'Algèria, de França, del Marroc, de Tunísia, d'Itàlia i d'Espanya.
Com veieu, un dels països participants és el país que ha convidat en aquest moment, que és Tunísia. Aquí tenim precisament l'Agència Nacional de la Promoció de la Recerca Científica i dues universitats, que són la Universitat de Monastir i la Universitat de Sousse, que des de la universitat hi ha altres professors de la UDG que mantenen col·laboració també en base a l'Erasmus K107. Us passo a presentar una mica les característiques principals del projecte. L'objectiu principal és la implantació, el desenvolupament de 8 màsters sobre canvi ambiental al Mediterrani. Possiblement molts de vosaltres ja ho sabeu, però el canvi ambiental és una qüestió global, però en el cas del Mediterrani és una qüestió especialment punyent perquè, per exemple, som una part del planeta que s'escalfa més ràpid que la resta, aproximadament un 20% més ràpid. I això planteja tota una sèrie de reptes des d'un punt de vista de formació, però també des d'un punt de vista de necessitats de l'àmbit mediterrani. I enllaça amb una tradició, diguéssim, de la nostra universitat, que és que tenim un màster, precisament, de canvi ambiental que venim donant a la UDG. Per tant, aquesta experiència prèvia era la que obria o la que donava tot el sentit que nosaltres intentéssim coordinar un projecte d'aquesta tipologia, amb 8 universitats del Magreb. Els objectius bàsics és això, ajudar a la innovació i la internacionalització de l'oferta acadèmica a Algèria, el Marroc i Tunísia, i una mica connectar-ho amb les pràctiques a nivell de la Unió Europea. Evidentment, aquesta internacionalització aniria connectada a un segon objectiu, que és reforçar la recerca en el camp del canvi ambiental. I precisament en aquest sentit, una altra iniciativa, podríem dir, paral·lela i que té tot el sentit, jo crec, en aquest projecte Capacity Building és la promoció, diguéssim, de convenis Erasmus K107 amb les universitats que participen en el projecte i especialment focalitzades aquestes mobilitats amb estudiants de doctorat. Estudiants de doctorat que venen a ajudar a reforçar precisament la recerca en el camp del canvi ambiental. I un objectiu compartit en tot el Mediterrani, tant a la riba nord com a la riba sud, i un gran problema és precisament tota la inserció laboral, l'ocupabilitat dels estudiants que acaben seguint aquests màsters. I aquí és on diguéssim, socis com l'Agència Nacional per la Recerca, per la Promoció de la Recerca a Tunísia, ens ajuden i ens ajuden molt a assolir aquest objectiu. Aquests serien els grans objectius, i el període de vigència del projecte va des del 15 de gener del 2019 al 14 de gener del 2022. Segur que ens veurem obligats a demanar una extensió, més per tot el context que hem viscut, a més, però els projectes habitualment són de 3 anys. El pressupost total és de 788.000 euros i tenim un consorci d'alta complexitat. Això ho sap bé també la Begoña també ho pateix, ho patim tots, l'alta complexitat del consorci. Són 14 partners de 6 països. Evidentment, això és una de les fortaleses i és un dels motius pel que de ben segur se'ns va concedir el projecte, però és una alta complexitat des d'un punt de vista de la gestió del projecte. I aquí, si hagués de fer una recomanació, és que nosaltres vam intentar ser competitius, per dir-ho d'alguna forma, tant amb el projecte en si mateix, però també des d'un punt de vista de pressupost. I això, ara vista l'experiència que hem guanyat en aquest temps, va ser un error.
realment en els projectes capacity building es prioritza més la qualitat de la proposta que no pas el pressupost. Què vull dir amb això? Que segurament si haguéssim demanat 100.000 euros més, ens l'haguéssim donat igualment. N'estic pràcticament 99% convençut. I, en canvi, la gestió seria diferent, diguéssim, amb 100.000 euros més. Un altre aspecte que, evidentment, ens ha impactat directament ha sigut la Covid. Això ha produït endarreriments en el començament dels màsters i també ens està condicionant les mobilitats de professorat i esperem que ens condicioni menys la mobilitat d'estudiants que estan previstes pel segon semestre del proper curs, però evidentment ha tingut una incidència alta. I jo puc dir que a hores d'ara podem dir que estem aconseguint un petit miracle perquè hem aconseguit acreditar els 8 màsters i implementar els 8 màsters en el context que ens ha tocat viure. I això, sense l'esforç abnegat de tots els socis, però especialment dels socis del Magreb, del Marroc, de Tunísia i d'Algèria, no hauria estat possible. Però sempre se'n treu algun element positiu i, evidentment, hem hagut de reforçar molt l'e-learning. Hem hagut de tirar endavant molts webinars i cursos en aquest format e-learning i això també ha ajudat una mica, diguéssim, a consolidar aquesta sensació d'estar en un projecte internacional, realment. Aquest seria l'aspecte, diguéssim, positiu dintre dels patiments que ens ha tocat viure. I, per acabar, voldria comentar també que una derivada del projecte Mehmet, que em penso que és interessant de conèixer, és que a la nostra universitat, la Universitat de Girona, forma part d'UNIMED i, evidentment, la qüestió del canvi climàtic i el canvi ambiental, com he comentat al principi, és una qüestió central a nivell global, però de forma molt especial en el context mediterrani, i això ens ha facilitat, diguéssim, proposar, aprovar i codirigir des de la UDG una subxarxa UNIMED sobre canvi climàtic i canvi ambiental, que en aquest moment està constituïda per 34 universitats de tot el Mediterrani. Hi ha també una universitat finlandesa que està interessada en temes, diguéssim, del Mediterrani, però jo crec que és important que ho sapigueu, que ho coneixeu, perquè si us interessa tant la temàtica, que abarca molts aspectes diversos de temes econòmics, socials, polítics, no és només recerca sobre increment de la temperatura, també sobre les derivades de tot aquest canvi climàtic i ambiental, doncs que ho sapigueu, que tenim aquesta subxarxa creada, que tenim moltes universitats de les dues ribes del Mediterrani i que ambdues, que totes elles, i la subxarxa està, evidentment, a la vostra disposició. I una última recomanació que volia fer, i que és important també de tenir en compte per si voleu muntar alguna mena de projecte similar, és que penseu que a cada país hi ha una National Erasmus Office, una oficina Erasmus, al Marroc, Algèria, Tunísia, i evidentment trobaríem el mateix en els altres països, que a nosaltres ens han donat molt de suport i que és un punt de contacte interessant si voleu muntar algun dia algun projecte o alguna xarxa, perquè podem facilitar molt aquests contactes i també les relacions amb els socis. Això seria tot de la meva banda, moltes gràcies. I, en tot cas, donaria la paraula al meu col·lega, l'Abdeli Chetli, de l'Agència Nacional de Promoció de la Recerca, que us explicarà una mica el rol d'un organisme com l'ANPR. He deixat de compartir, en principi. Espero que hi hagi... Thank you, Josep. Thank you so much, Professor Chetli. I try to share my presentation. It is okay? Yes, it's okay. You need to just change to full screen, I think. That's all. Okay. Hey, excellent. Thank you so much.
Excellent. Yes. Dear colleague, dear friends, thank you very much for this kind invitation. I will try to introduce you the National Agency for Scientific Research Promotion as a component of the national system of research and innovation in Tunisia. This agency is under the authority of the Ministry of Higher Education and Scientific Research with administrative and financial autonomy. This agency plays an important role in terms of interfacing structure for the reinforcement of the interaction between research and the socio-economic environment. I will speak also about the role of our agency in the Mehmet project. In Tunisia, our agency developed several national tools for the innovation language. The first device is MobiDoc. MobiDoc is a mobility device, MOBI, for PhD student and postdoc to conduct applied research in the socio-economic environment, co-financed by our agency, 18%, and the beneficiary organization, our socio-economic partner, 20%. What about the objective? The objective is to reinforce the interaction between research and the socio-economic environment, to put research, development, and innovation at the service of the Tunisian company and the societal challenge, and to improve the employability of young researchers and innovative entrepreneurship. Another tool is about technology transfer offices. In this context, ANPER hosts the National Office of Transfer of Technology and federates the activity of the national network of TTOs by means of annual convention. This TTO play an important role in terms of interaction between university and the socio-economic environment, and the main task is to attend public structure in the field of intellectual property, promoting the result of research and technology transfer. Another tools to valorize results is the creation of spin-off. And in this context, ANPER supports young researchers and entrepreneurs and provide them an appropriate training and coaching to create their spin-off in the university or their startup. And as part of this approach, 20 spin-off has been created during the last 2 years. Another tools for valorization of results, but here at the regional level, is about the smart specialization strategy. And according to this concept, public and private research structure, civil society and user, industrial sectors, and public administration of given region interact together to identify and to implement innovative projects that take into account the strength of this region. The final objective is to boost the regional development. And the National Agency for Scientific Research Promotion tried to introduce this concept in Tunisia, and now smart specialization in Tunisia can be considered as pioneering pilot in Africa and the Arab world. Concerning our contribution to the Mehmet project, we have several roles, and the most important one is to involve case stakeholders in the project, mainly in the academic council of the project. In this context, we involve Water Research and Technology Center, Center of Biotechnology of Sfax, International Center for Environment Technology, and Arid Region Institute in Medina. We try to promote the project
its activity and its results by answering communication and dissemination at the national levels. Through communication pool, we have several publication and dissemination of project objectives and activities through the ANPER website and its social networks. Also, we try to promote the activity through communication push, radio broadcast, press and media. Also, we try to disseminate this project through ANPER event, through the activity of technological transfer offices, and in the framework of our interaction with university and mainly with our socio-economic partner. It means the network of company and association benefiting from the funding mechanism for researcher mobility, doctoral student or postdoctoral. And we try also to organize specific events linked to the project objective. In this context, we organize the international webinar named New Direction in Scientific Research that best meet environmental and employability expectation and challenge in last January. Finally, I hope see you in Tunisia. Here we have Sidi Bou Said, which is ranked among the 13 most charming villages in the world. Thank you. Thank you very much. Thank you for including, of course, your kind invitation to come to visit you in Tunisia. Thank you. Moltes gràcies. Estem ja arribant al final de les presentacions. Ha sigut una marató densa, però jo crec que molt interessant. Li agraïm molt la participació al professor Cherdi, que des de Tunísia per participar en aquesta activitat. I com us hem dit, jo havia plantejat, però gràcies a Déu, per dir-ho així, veig que no hi ha preguntes a fer. En tot cas, també entenc que potser la densitat de totes les coses que us hem explicat abans de fer les preguntes s'ha de pair. Però, en tot cas, ens queda encara sobre el paper, això s'acabava a 3:15, però també sobre un altre paper s'acabava a les 2. Per tant, si algú vol fer alguna altra intervenció o comentar alguna cosa, doncs endavant les atxes, per part nostra no hi ha cap problema. Alicia, hi ha algun problema per part nostra, ara que he dit això? No, cap. Vale. Doncs o esteu tots estabornits o esteu tots meravellats de tanta activitat com fem. Per tant, si no hi ha res a afegir, donem aquí per acabada la sessió. Esperem trobar-vos-hi l'any que ve en un altre país i ja està. Ja veig que ens animen, diuen que ho hem deixat tot molt clar. Doncs vinga, endavant, perquè nosaltres hi ha trossos que no els hi tenim gens. Moltes gràcies a tots per la vostra participació i sobretot, moltes gràcies a tothom per la vostra col·laboració en la internacionalització de la universitat. Moltes gràcies i fins una altra. Adéu.